Bon dia a tothom. Gràcies un any més per acompanyar-nos en aquesta tradició tan nostra del Cant de l'Àngel, que sabeu que només hi ha 3 pobles a tot Catalunya que la mantinguin: Olot, Blanes i Calella. Però a més aquest any comptem amb la veu magnífica de la Carla Verdura, acompanyada de la Sònia Montanyola, que ja us dic jo que quan l'escolteu sentireu la veu d'un àngel. Per tant, aquests moments que venen ara sabeu que és un cant de molta dificultat, un cant que es fa en llatí. Per tant, té molt mèrit el que feu tots els infants que feu d'Àngel, i la Carla veureu que ho fa molt bé. Moltes gràcies a tothom per ser un any més i molt bona Pasqua.